Bé, gràcies, senyor alcalde. Primer que res, a veure si sóc capaç de poder explicar quin és l'esperit de la nostra moció. L'esperit de la nostra moció és un estudi davant de la crisi que pateix el nostre sector agrícola i tenint en compte que realment el nostre patrimoni econòmic i riquesa econòmica està precisament en aquest sector, pensem que hem de fer alguna cosa. Hem de fer alguna cosa i no podem quedar-nos quiets i impassibles veient com mor el nostre patrimoni. Igual que no deixem morir quan tenim un patrimoni cultural i restaurem una façana o restaurem o intentem cuidar allò que és el nostre patrimoni cultural, com no tenim que cuidar el nostre patrimoni econòmic. Per això pensem que en aquests moments, precisament en aquests moments, tenim que ser emprenedors. I això que ara tant se mos diu, hi ha que ser emprenedors. I en què podem ser emprenedors? És que no tenim altra cosa, no podem fer pous de petroli. L'únic que podem ser emprenedors és el poquet que tenim, que és la nostra riquesa, que és els nostres camps. Per això proposem que fem un estudi real on participen tots els col·lectius interessats en que el nostre patrimoni no se muiga, com pugui ser l'Ajuntament, sindicats, cooperatives. I això simplement és un punt de rang, me dona igual 5 anys que 10 anys que 25 anys. Jo simplement volia proposar un punt de rang, volia sensibilitzar-nos perquè no podem deixar que el nostre patrimoni, el nostre camp se muiga. I això és el que s'intentava. Mira, jo aquesta setmana, farà una setmana o 2 setmanes, no sé exactament quant ha sigut, han fet una setmana del camp en Algemesí, per ser molt interessant, a mi m'ha agradat molt. Jo no soc coneixedora del camp, però jo he disfrutat aquesta setmana, on han intervingut gent de conselleria, han intervingut sindicats, han intervingut ANECOP, em sembla que era, que sempre m'equivoco en Agricosa, ANECOP, i he tret 2 conclusions molt senzilles, perquè jo he dit que no soc una persona del camp. I he tret 2 conclusions. Una és que el camp està molt fotut de veres i que el llaurador està molt fotut de veres. Però l'altra conclusió, i que tots han coincidit, tots els que han participat en aquesta setmana del camp, tots han coincidit que el camp no està mort, que el camp se poden fer moltes coses, que el que hi ha que canviar és la mentalitat del llaurador, hi ha que canviar aquesta mentalitat individualista per una mentalitat més col·lectivista, de saber què és el que tenim que produir. Per això, simplement aquesta proposta era una proposta de rang, de començar en una xicoteta idea, què és el que podem fer. No podem consentir, és que no podem consentir que el nostre patrimoni se muiga. I el nostre patrimoni se mou perquè la gent, allí la gent que acudia a les xarles aquestes, n'hi havia una mitjana d'edat de 60 anys. Això no podem. Què tenim que fer? No ho sé, la veritat que no ho sé, però hi ha que fer alguna cosa. No podem quedar-nos impassibles, així diguem que és una idea molt il·lusionista, sí, és de veres. Doncs tot el món que va anar a la xarra, tot el món va coincidir en que se podien fer coses, que el camp no està mort, simplement hi havia que... Això provocaria, doncs és de veres que potser no emplearíem a tota la gent, però a una sèrie de gent crearíem un sector de gent que podríem ocupar. Faríem que aquestes terres desocupades que foren susceptibles d'explotació, que s'explotarem. També, una cosa molt important, cuidaríem l'entorn natural del nostre poble i potenciaríem varietats agrícoles, no sé, podríem fer alguna cosa, de veres que se pot fer alguna cosa, no podem consentir. I després, per això, simplement com a arranc, que fem primer un cens, a veure quantes terres n'hi ha aires ocupades, quants propietaris estarien disposats a deixar-nos aquestes terres per a cultivar-les, fer un cultiu que fos real, que se poguera tirar i sobretot fer un... Té el temps ja. Mira, si vol, a la segona part ja no intervenir. Ara que estic un poquet entusiasmat, si me deixa jo a la segona part ja no. I formar a gent jove per a que canvi aquest criteri que tenim d'individualitat del llaurador i per això no fa falta que demanem diners ni a conselleries ni a ningú. Mira, tenim un ajuntament que dona subvencions per a moltes coses. Doncs mira, a l'Ajuntament demanaríem a totes les cooperatives, llauradors, sindicats, segur que tot el món estaria disposat, per a que no morirà el nostre patrimoni, estaria disposat a participar. I damunt seria una manera bonica, ja que restaurem els nostres patrimonis, també de restaurar el nostre patrimoni econòmic. Ja no, si vol, ja no intervenir més. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies.